Des de casa seva, el toponomista Enric García Pei pot veure alguns punts emblemàtics de la comarca. Són espais que ell mateix ha catalogat en el seu inventari general d'onomàstica del Vallès Oriental, on s'hi recullen els noms de tots els llocs i cases amb més història de la comarca. Fa 40 anys que aquest granollerí va començar a recollir informació per recuperar de l'úblit els noms que feien servir els nostres avantpassats. Era el moment d'anar sense manies allà on sortís un informador. M'era igual que sortís a Ualba, Castellterçol, Sant Fost, és igual, me n'hi anava i parlava amb ell. I anava emmagatzemant les dades, no? Amb això em vaig passar uns 20 anys aproximadament recollint dades, només. Fins que després, l'any 90, es va editar el llibre de Granollers, a posteriorment al 96 el de Gualba, i com que ja tenia molt de material recollit, llavors les, els treballs monogràfics ja fos pels ajuntaments o per, o per les entitats culturals del poble que tinguessin interès a publicar-lo, es van editar doncs, una sèrie de treballs. I amb la suma d'aquests treballs publicats i d'altres que encara no han vist la llum, l'autor ha acumulat més de 12.000 pàgines d'inventari ordenat alfabèticament, amb una extensió similar a la gran enciclopèdia catalana. Sempre quan he fet treballs d'aquests, doncs he intentat que altra gent que, que vingui al darrere meu i que pugui doncs, consultar aquests treballs i trobi, doncs, uh, i trobi ajudes. Eh, uh, segur que els que vindran a Ardena sabran molt més que jo, eh, perquè cada dia la gent doncs, surt més preparada no?, de les universitats i aleshores, però com a mínim, doncs, hi ha els treballs que he fet que puguin, que puguin servir. Sempre he pensat que fos una eina, no?, els meus treballs. Amb aquest treball, el Vallès Oriental serà l'única comarca catalana que disposarà d'un recull onomàstic d'aquest tipus. Està previst que un cop acabat es publiqui a internet i només s'editin alguns exemplars per encàrrec.